Déu vos guard, bros. Benvinguts al 7è episodi de la sèrie Arròs. Avui cuinarem un plat molt popular, l'arròs a la cubana. Malgrat el nom, aquest plat no ve de Cuba, sinó que sembla que va néixer a Espanya, probablement a la zona de Santander. És un plat complet, amb arròs blanc, salsa de tomàquet natural, plat enfregit i o ferrat. I sí, ho farem tot des de zero. Som-hi! Necessitem poques coses. Millor escollir un arròs llarg o semillarg. Jo he tret aquest Onix de Pals, però podeu comprar el que vulgueu. Aigua, un gra d'all, una mica d'oli d'oliva i un pessic de sal. I com a estris ens caldrà una olla o cassola petita, un pot petit, un colador i una tassa de cafè amb llet o un got petit. Comencem amb l'arròs. Posarem una tassa per persona, que omplirem més o menys així. En aquest cas, 4 tasses directament sobre el colador. Reservem. El següent pas és l'aigua. Millor si és mineral, però pot ser de l'aixeta. En un recipient petit que pugui anar al foc, repetim les mateixes tasses d'aigua que d'arròs. 1, 2, 3, 4. I una mica més, mitja per si evapora mentre s'escalfa. Ara portem el tassó o pot al foc perquè s'escalfi una mica. Toca rentar l'arròs sota l'aixeta. Veieu que l'aigua surt blanquinosa? Doncs ho farem fins que surti clara, un parell de minuts. Per què ho fem? Perquè així traiem el midó i l'arròs queda més sol. No s'enganxa. És el contrari que fer un risotto italià. Mireu com l'aigua ja no surt blanquinosa. Reservem. L'aigua que tenim escalfant l'aturarem quan comenci a fumejar una mica i tingui aquest aspecte ple de bombolletes petites. Anem a la cassola. Posem un raig d'oli d'oliva i afegim el gra d'all pelat. El deixem ballar un minut, només perquè perfumi l'oli, que no es cremi. Ho tenim a foc mig. Ara afegim l'arròs que ja hem rentat abans. Pugem el foc, s'ha de pujar el foc. Ara... Durem unes voltes i el nacarem un minut. Mireu com es torna transparent. I tot seguit l'aigua calenta. Remenem i afegim un pessic de sal. Quan arrenqui el bull, baixarem el foc al mínim i tapem. Ho fem amb paper d'alumini i una tapa, o amb un plat fondo girat del revés. Ha de quedar hermètic, que no surti el vapor. Així ho hem fet sempre a casa. Deixem coure uns 15 minuts a foc baix, a foc al mínim. No cal remenar, no cal fer res, només esperar. És la millor part. Passats els 15 minuts, deixem reposar 5 minuts. 15 de cocció, 5 reposant, ja podem destapar. Ingredients. 1 quilo de tomàquets madurs. Jo he anat a la botiga i he agafat el que havia més madur. He barrejat diferents tipus de tomàquets. 2 cebes de figueres per la dolçor i suavitat. 4 grans d'all, frescos, ferms i no brotats. Un farcellet d'herbes aromàtiques, llorer, farigola, romaní, orenga, tot ben lligat. Oli d'oliva verge extra, sal. Com sempre, comencem a preparar-ho tot abans de posar-nos a cuinar. La famosa mise en place. La ceba la tallem ben madura. Com més fina, millor. Els alls també ben petits. Amb els tomàquets sí que tenim una mica de feina. Posem un cassó al foc amb aigua. Amb un ganivet esmolat fem una creu a la base de cada tomàquet. Els escaldem un minut en aigua ben calenta. Ràpidament els passem a un bol amb aigua freda. Això trenca la cocció i fa que la pell es desprengui més fàcilment.
Els pelem de manera superfàcil. Els partim d'aquesta manera, per la meitat. Ara tallem la part blanca. I amb la cullera de postres en retirem les llavors. Tan sols volem la carn i podem aprofitar els líquids també. Tallem per la meitat, traiem les parts dures. I finalment, quan tenim tots els tomàquets nets, tallarem primer a tires i després a cubs. Comencem a cuinar. Necessitem una cassola fonda, ampla, ideal de ferro colat. Afegim l'all i l'oli, a foc mig. Volem que l'all perfumi l'oli, però que no es cremi ni que es torri. Quan comenci a ballar, un minut més i afegim la ceba. La ceba l'anirem remenant. No es tracta d'un rossí, només que perdi el color, que es posi transparent. Uns 10 minuts. Afegim tot el tomàquet tallat de cop. Ara afegim el manat d'herbes. Remenem bé i esperem a que arrenqui el bull. Quan faci xup-xup, tapem, baixem a foc mínim i deixem coure 40 minuts. Això sí, cada 10 minuts obrim i remenem bé. Evitarem que s'enganxi i ajudem a evaporar el líquid. Passats 40 minuts retirem del foc. Traiem el farcellet d'herbes. I ara triturem amb el túrmix, amb la força de 10.000 Sant Jordis. Passem la salsa pel colador. Això fa que la salsa sigui realment fina. Rectifiquem de sal i, si cal, afegim una mica de sucre. Només si els tomàquets eren molt àcids. Agafem un parell de plàtans, millor verds. Els tallem en 2 o 3 trossos i els fregim o els marquem amb abundant oli d'oliva suau, a foc mitjà. Els girem, deixem un parell de minuts i els retirem. Un cop freds, els aixafem amb paper de foc. Tornem a fregir-los amb l'oli ben calent, com si estiguéssim fregint patates. I ara busquem que quedin daurats. Els deixem escórrer sobre paper de cuina. Tallem 3 o 4 grans d'all a làmines fines. Els fregim a foc viu al mateix oli que hem utilitzat abans, fins que comencin a daure. Els retirem. I un cop freds els piquem. Anem a fer els ous. Deixem escalfar l'oli fins a uns 60 graus. És a dir, si fumeja, baixeu el foc, perquè ens hem passat. Si no en sabeu, el més fàcil és trencar l'ou en un bol i l'aboquem amb l'oli, amb cura perquè no esquitxi. Deixo el vídeo en temps real.
Tirem una mica d'oli calent per sobre el rovell. Amb una espàtula freda el traiem quan la clara sigui cruixent i el rovell encara estigui cremós. Deixem escórrer bé l'oli. Utilitzem una espàtula freda perquè si no se'ns enganxaria. Anem a acabar l'arròs. Afegim a l'arròs cuit 3 o 4 cullerades de l'oli que hem utilitzat. L'all fregit picat i una mica de julivert. Remenem bé perquè s'integri tot. I ara emplatem. Muntem el plat amb una base d'arròs, una bona cullerada de salsa de tomàquet, el plàtan fregit i l'ou ferrat al damunt. Un plat senzill, genial per la canalla i que generalment agrada a tothom. Al proper episodi farem un arròs d'estiu, farem un arròs negre de sípia. Cuineu i cuideu-vos.